La pilota centrada, Sasa, Raúl, viene gol, viene gol, viene gol, viene gol, viene gol, la pressió per a tornar a veure porta un any després. Luciano Vieto! Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. Extraordinària apertura de Jaume amb el Pizzasa, la deixa al centre, apertura per a Nacho Gil, la posa rematada amb el cap, extraordinària tornada Brizaín, però el rebut va parar als peus de Luciano Vieto, qui per fi se lleva la motxilla de la Pescara damunt i en el seu partit veu porta 30 per a 31 en Mestalla. Ja s'ha estrenat Vieto, València Vieto 1, Las Palmas 0.